L'home ha dit que té això, no sé com explicar-ho, però en té molt. I que cada any tingui l'empenta i l'energia per muntar això de la Vila del Llibre. A més, ha buscat ciutats emblemàtiques, on la cultura ha tingut i la història ha sigut importantíssima. Quan veig una filla com aquesta, on ens conviden i ens mimen i ens cuiden i podem contactar amb la gent dels pobles, a mi m'agrada molt més això que anar en llocs grans i impersonals, no? I és una manera de demostrar que el llibre també és una cosa divertida, vull dir, perquè això, l'ambient, tot això, és festiva, és festiu. I crear un ambient festiu a l'entorn del món del llibre em sembla fantàstic, em sembla que és una manera d'animar la gent a mirar els llibres, a agafar llibres i a comprar llibres.